Aquest projecte, quan va néixer, ens el vam creure des del principi. No sabíem l'impacte tan gran que tindria, però creiem que era una oportunitat. Es troben 2-3 hores cada setmana, normalment acorden un dia, cada parella acorda els dies que li van bé i els llocs i decideixen què fan. No li donem només importància al creixement acadèmic, sinó també li donem importància al creixement personal, la millora de l'autoestima. En el fons també la mentoria és una forma d'aprenentatge, no? Gràcies a aquest acompanyament ha pogut assolir certs objectius o fer uns canvis que potser per ell sol no hagués pogut. És una forma d'educació però entre iguals, no? I fora de l'entorn escolar. És un intercanvi d'experiències i per tant tots dos reben coses positives. Crec que és un projecte d'intercanvi entre persones mentores i persones mentorades. És una aposta de l'Ajuntament des de fa 7 anys, que no ha parat ni per la pandèmia. Ens veiem cada setmana, cada 15 dies, veient com van les trobades i com va tot en general. Cada trimestre, una reunió presencial, parlem de com van les parelles, si hi ha alguns problemes, de les activitats que es proposen. Tothom molt implicat i tothom que s'ha cregut molt al programa, no? El que sí que ens arriba és aquest canvi personal que fan els nostres alumnes, de veure que són oportunitats que se'ls hi obre, oportunitats de poder sortir, de compartir, de parlar, d'intercanviar experiències. Sobretot, i el més important, avui en dia que es parla dels resultats, però a mi el que m'agrada sobretot és l'impacte personal i emocional que té sobre els alumnes. Les seves situacions són molt inestables. Amb els alumnes que hi participen sí que veiem els resultats. I ha superat les nostres expectatives.